Me la quedo. Andorra és una altra història. Visita andorra.com. Andorra, patrocina Central de Neu. Hola, què tal família, com esteu? Benvinguts una setmana més a Central de Neu, el programa que us acosta tot allò que té relació amb el món de l'esport blanc. Avui farem una mica d'esquí de muntanya amb la Pierramenta, freeride a Pieberbrunn i un simulacre de socorrisme a Gran Valira. Si ens voleu acompanyar, donem pistonada a aquest 15è capítol de la temporada. Sigueu benvinguts! Avui, en aquesta nova edició de Central de Neu, simulacre d'accident amb múltiples víctimes a Gran Valira, amb l'intervenció dels infermers alumnes del màster d'Emergències i Catàstrofes de la Universitat Autònoma de Barcelona. Farem un resum de la mítica Pierramenta, la cursa d'esquí de muntanya per parelles on Kilian Jornet i Alexis Sebenec es penjaven la medalla de plata. Una cursa amb 4 etapes, més de 90 quilòmetres i 10.000 metres de desnivell. I la tercera prova del Freeride World Tour feia parada la setmana passada a Pieberbrunn, al Tirol austríac, on els riders buscaven les millors línies per classificar-se per la semifinal de Haines, Alaska. Tot això en aquest nou lliurament de la temporada. Esteu preparats? Doncs pistonada! Som-hi! Els infermers alumnes del màster d'Emergències i Catàstrofes de la UAB van sortir del seu entorn habitual per participar en un simulacre de socorrisme d'alta muntanya a l'estació andorrana de Gran Valira. Hola, ¿qué has visto? Hola. Mira que no sé bien lo que ha pasado, pero ha atropellado a un montón de gente y yo no sé qué pasa, pero es que la meva germana es la més complicada. No, la meva germana, que està allà. Allà. Hola. La meva germana. ¡Corro! Y ella tampoc. Aquí, la meva germana. No, aquí. Oh, me puedo mover. Pero que no me vayas. Por favor. Són infermeres que volen especialitzar-se per treballar al carrer en emergències, llavors volem que tinguin un primer contacte amb tots els mitjans on podien acabar treballant, no? Sobretot el mòdul de muntanya és el que més crida l'atenció, el que més gent se'ns apunta, i després tenim una altra de platges també a l'estiu. Bé, el simulacre d'avui ha sigut un simulacre conjunt amb els xicots aquests del màster d'emergències de la UAB, de l'Autònoma de Barcelona, el SUM i els pistors de Soldeu Tartí. Ha consistit, a cada vegada, aquest cop hem dit que per fer un exercici que ens és bé a nosaltres, volíem provar de simular una cosa amb una màquina, no? I l'objectiu quin era? És que el xòfer quedava inconscient, atropella una classe d'esquí, hi ha situacions diverses, no? Per la part que ens toca ens interessava saber, en un cas que mai arribés a una cosa així, com faríem per treure la persona, diguéssim, el xòfer de la màquina, no? O sigui, l'extracció en si. I a partir d'aquí ha començat el joc. Per nosaltres és important això, sobretot per temes de coordinació. El que són accidents individuals ho fem tot sovint, dia a dia, és una cosa que tenim més o menys per mà, però quan hi ha múltiples víctimes, sobretot la dificultat que ens trobem sempre són temes de coordinació. Crec que ha anat bastant bé, vull dir, havíem preparat un nombre de ferits important, vull dir, amb patologies greus, vull dir, la dificultat estava amb la coordinació. Crec que estem contents. Sí, amb l'interès d'aquest col·lectiu, que ens venen a visitar cada any, ells tenen una part molt important per ells, que és que els treuen del seu àmbit, no? Vull dir, estan acostumats a l'hospital, amb sales, les coses passen d'una manera. Quan vens a la muntanya, les coses passen de l'altra. Aquest any hem tingut el dia d'avui un dia excel·lent, molta calor, però el primer dia, per exemple, van trobar-se amb el vent que vam tenir, un vent molt fort, i van tindre que treballar amb allò. L'any passat va ser un dia molt fred, també. S'ha de jugar amb les situacions que tenim a la muntanya, no? També veuen que tampoc tenim tot el material que faria falta, o sigui, els troben amb les mancances que ens podem trobar amb un servei de muntanya. Hem actuat com si hagués sigut un accident de veritat, vull dir, des del primer que ha vingut, que ha actuat, que ha sigut un píster en base d'una alerta radiofònica, com es pot arribar a qualsevol alerta, s'ha trobat el que s'ha trobat i a partir d'aquí ell ha engegat tot el protocol. S'ha activat el 116, que és el SUM, i a partir d'aquí han disposat dels mitjans que tenim a l'abast. Sí, un dels objectius que tenim amb la Universitat Autònoma, ja que des del primer moment que vam parlar, és que tots els exercicis que preparem intentem fer-los treballar amb neu, que és el mitjà que no estan acostumats. I si agafem exercicis, els fiquem dintre de ciutat o coses així, això ja ho poden fer a qualsevol lloc. L'especificitat que els hi podem donar aquí és fer-los treballar amb un mitjà que no coneixen.
Avui hem tingut sort, fa molt bon temps, l'any passat vam tindre bastant mal temps, doncs, bueno, és un mitjà hostil i hem de conèixer-lo i s'hi tenen que acostumar i adaptar. El que no estan acostumats tampoc és a caminar carregat amb pacients en aquesta neu que s'esfonsen fins al genoll. Per això també voluntàriament ja fem aterrar l'helicòpter una miqueta lluny del lloc de l'incident per fer-los treballar, que veguin la dificultat real que implica treballar amb aquests mitjans. Bueno, aquestes situacions sempre són difícils. El metge que arriba aquí en primera assistència es troba en una situació molt caòtica normalment, amb molta gent, si és un accident de múltiples víctimes, com era el simulacre d'avui, cridant, molt caos, normalment falta material, i el primer que s'ha d'intentar és prioritzar un estadiatge ràpid de tots els accidentats per veure quin nivell de prioritat tenen i quin grau d'assistència necessiten. Llavors, amb això, jo crec que la primera assistència ha estat bona. Fem servir un mètode de triatge, que és el mètode START, que amb 4 preguntes bàsiques ens permet catalogar el risc de lesions que té aquest pacient i a partir d'aquí fiquem en marxa tota l'assistència secundària. Ja estem mobilitzada? Vale. Pot anar directe a l'helicòpter. Teníem la sort que teníem aquí gent que està fent un màster específic de catàstrofes i accidents i, clar, la predisposició i les ganes que tenen i la formació que tenen s'agraeix molt i van molt bé, realment. En els moments aquests sempre hi ha nervis, sempre se t'oblida el que sembla que és més bàsic i que sobre el paper, un cop a classe, no t'oblidaries mai, i de sobte aquí algú salta i diu, ostres, no li hem ficat el collarí cervical, ostres, i tots a córrer. Per això van bé aquests simulacres, perquè et dones compte que a vegades sobre el paper és molt fàcil, l'ABC, i de sobte arribes aquí i trobes algú que sagna el braç a borbotones i t'oblides del resto i intentes tapar la ferida i has de mantenir una visió en conjunt i anar fent un protocol estandarditzat per no oblidar-te res. Aquí jo crec que l'equip que tenim avui d'estudiants ho ha fet molt bé i realment es nota que els agrada el que fan i que per això estan fent aquest màster. I la col·laboració ha sigut immillorable. Teniu així un incident, esteu treballant en equip amb una víctima que és politraumàtica, tenim l'orientació diagnòstica, d'acord, que és una senyora amb una possible hemorràgia intracranial. Llavors és molt important perquè l'equip, cada qual s'encarrega d'una cosa, és, si poseu una via, canteu. Via posada, si en poseu dues, via posada. Si voleu dir el calibre que heu posat, el digueu. Quan el que està al cap, el líder, demani medicació, roco, lidocaïna, ketamina, el que us demanin, medicació cargada, informeu sempre dels passos que esteu fent en tot moment, d'acord? Una de les dificultats que tenim tot el personal sanitari sempre és que nosaltres anem amb molt material pesat. Llavors hi ha el tema de la coordinació també ja amb els písters i això ja ho tenim establert. Vull dir, nosaltres no portem material d'immobilització, això és material que ja el tenen els písters. Nosaltres sempre ja treballem amb 2 motxilles pesades, pesen vora 10 quilos cada motxilla, portem uns monitors que pesen 4-5 quilos. Hi ha una dificultat real de moure'ns nosaltres amb tots aquests mitjans i això requereix una bona col·laboració amb els písters. No té res a veure agafar el material en zona urbana o en carretera a agafar-lo dintre de la neu, vull dir, pesa molt el material, costa, t'esfonses, és difícil de transportar i això és el que hem pogut comprovar avui, que no té res a veure amb el treballar en zona urbana. Quan hi ha un accident de múltiples víctimes, cada cas és específic i diferent. En el fons, aquestes situacions solen ser tan caòtiques que sempre hi ha alguna cosa que t'entorpeixi, ja sigui que no pots accedir a l'autopista on hi ha hagut l'accident, ja sigui que han caigut per una baixant a un lloc on no hi ha muntanya específicament però que no s'hi pot accedir, ja sigui aquí a alta muntanya, sempre hi ha coses. Llavors, la dificultat d'estar aquí a la neu jo crec que té unes certes variants que s'han de considerar, el risc d'hipotèrmia i la dificultat de traslladar pacients als accessos dels transports, però no crec que disti gaire de les dificultats que es trobaran amb qualsevol catàstrofe o accident de múltiples víctimes. Quan venen aquí no saben res del que faran, només els diem que estaran 3 dies a muntanya i que venen predisposats a qualsevol cosa. I llavors, avui és l'últim dia ja, portem 3 i ha sigut sorpresa rere sorpresa. Vam tenir un simulacre nocturn, vam tenir un simulacre de llau, avui hi ha accident de múltiples víctimes i sí, estan tots que encara no s'acaben de creure, diran que no volen marxar. L'experiència ha sigut positiva, ens ha agradat molt, ha sigut molt real. Els actors ho han fet molt bé, això ens ha permès ficar-nos en situació i poder practicar, que a la fi i al cap és el més semblant a la vida real. He après a prioritzar,
i he après a coordinar-me amb els meus companys i companys d'altres serveis mèdics i de rescats que no teníem aquesta pràctica. A l'estar inconscient he après bastanta cosa a com es nota el pacient quan es troba en situacions així, com si se sent sol o se sent acompanyat, si li parlen, si no. Llavors, jo crec que he après bastant com es poden sentir les víctimes en aquests casos. Molts cops ho veiem des de fora, però des de dins també hi ha un altre punt de vista que a vegades potser se'ns oblida o com que ja ho tenim més acostumats a tindre moltes víctimes, tampoc ens fixem quan actuem. Bueno, la meva funció en aquest simulacre, a part d'alertar que hi havia hagut un accident, representa que jo estava una mica assustada perquè hi havia moltes víctimes, eren un total de 9, i jo era l'única que estava present, sola, llavors era alertar i per mi el més important era que atenguessin a la meva amiga. Llavors aquest ha sigut una mica el meu rol d'incordiar una miqueta els que venien perquè atenguessin primer a la meva amiga i dificultar una mica la prioritat. Tot i que això ho tenim bastant treballat, que ens han apretat bastant per poder fer una bona actuació, que és la base d'aquest màster, és veritat que sí que sempre se t'olvida alguna cosa i aprens coses noves amb cada víctima que et trobes, i per mi és molt important, he après molt. Doncs una mica del medi, perquè és això de treballar aquí amb la neu, que normalment estem acostumats a un medi de ciutat on treballem en un terra d'asfalt, on la temperatura acostuma a ser bastant més bona que aquí, tot i que ens ha fet uns dies bastant esplèndids, però això, una mica acostumar-nos, tot i que hem tingut ja uns dies que ja hem estat fent casos sobre el medi. El modus operandi, sobretot el triatge de les víctimes i a l'hora de portar cap a l'helicòpter, doncs tot el procediment com s'ha de fer. El màster que nosotros hacemos en la Universitat Autònoma de Barcelona és un màster per a infermeres que ja estiguin treballant en un hospital o en un centre d'atenció primària o que just acabin la carrera i que vulguin conèixer el món de l'emergència i catàstrofe. Llavors tenim el mòdul obligatori per tothom serien les classes teòriques amb un mòdul pràctic que fem tallers a les aules i després fan pràctiques en guàrdies reals a unitats del SEM a Barcelona ciutat i després tenen un parell de mòduls que són optatius, que un és aquest d'aquí, de muntanya, demanem que sàpiguen esquiar, per tant no podem obligar que vingui tothom. I després tenim un cap de setmana, una casa rural per fer múltiples víctimes i un mòdul a platges a l'estiu. Fins i tot aquest any han vingut 2 observadors de fora, de Madrid, del Servei d'Emergències de Madrid, i ara estàvem parlant que potser faríem un conveni de col·laboració entre màsters i vindria també gent de Madrid. Doncs venim a Andorra i concretament a Gran Valira per la quantitat de personal que tenen treballant, la bona predisposició de tots els intervinents, tant de SUM com de písters, com tota l'estació, i perquè és el país dels Pirineus, millor fer-ho que no aquí, millor qualitat de neu, més quantitat i unes molt bones instal·lacions. Estem preparats, tenim gent molt preparada. En aquest cas, podem parlar del servei mèdic d'urgent, el SUM, els helicòpters, treballem molt junts i com a país estem a un nivell superalt, no ens podem queixar. Aquest hivern, vine a Vallnord i practica Vallnording. Vallnording és somriures, experiències, diversió, natura. Vallnording, la nova manera de lliscar per la vida. T'hi apuntes? Troba les millors ofertes a vallnord.com. 4 dies de competició, més de 90 quilòmetres i 10.000 metres de desnivell. Així és la mítica Pierramenta, la cursa d'esquí de muntanya per parelles que es disputaven la setmana passada als Alps francesos. La regió de Beaufort, al departament de la Savoia, a la regió de Rhône-Alpes, va ser l'escenari de la clàssica Pierramenta, la cursa d'esquí de muntanya per parelles que enguany ha arribat a la seva 32a edició. La primera etapa, disputada dimecres, es feia sota unes condicions difícils, neu humida i pesada, i un dia ennuvolat i amb diverses seccions tècniques dins del bosc. Aquesta primera cursa tenia una distància de 20 quilòmetres i 2.213 metres de desnivell positiu i 2.223 metres de negatiu. La batalla va ser molt ferotge entre els 4 millors equips en categoria masculina, 2 duets italians, Eidallin Lenzi i Boscacci Maguet, el franco-espanyol Jornet i Sevenec, i els francesos Bonmardion i Gachet.
Totes 4 parelles estaven igualades fins l'última pujada de la cursa, però Eidagin i Lenzi van trepitjar l'accelerador i van ampliar la distància amb els seus màxims perseguidors, embutxacant-se la primera etapa amb un avantatge de 3 minuts 30 segons per davant dels seus compatriotes Boscacci-Maguet. La parella formada pel català Kilian Jornet i el francès Alexis Sevenek aconseguien el tercer millor registre entrant a 4 minuts i 50 segons dels vencedors. La parella catalana formada pels germans Cardona, Nil i Oriol aconseguien la 8a posició. En categoria femenina, la parella suïssa formada per Severin Pont i Jennifer Fietcher aconseguien la victòria en aquesta primera etapa de la Pierramenta 2017, parant el crono a 2 hores 59 minuts i 55 segons. A 1 minut i 3 segons de les vencedores entraven a línia de meta la parella formada per la francesa Laetitia Roux i la sueca Emily Frosberg. La parella francesa formada per Axel Mollaret i Lorna Bonnell entraven en tercera posició a 1 minut i 18 segons de les vencedores. La parella franco-catalana formada per Marta Riba i Valentín Fabre es feien amb la 5a plaça de la prova. La segona etapa va ser llarga i esgotadora amb 23 quilòmetres de distància i 2.318 metres de desnivell positiu. Tenia passatges de bosc molt tècnics, però els corredors van començar amb l'encreuament tradicional d'aquesta cursa al poble d'Arechevufort, on van caminar per una carretera durant 1 quilòmetre aclamat per molts espectadors que no es van voler perdre aquest pas dels esquiadors pel poble. Els competidors van haver de fer front a 2 baixades tècniques i trencar les cames en el bosc, especialment els últims 800 metres de desnivell abans de la línia de meta. En homes, la parella italiana Matteo Eidagin i Damiano Lenzi va ser la parella més ràpida parant el crono amb un temps de 2 hores 43 minuts i 47 segons, traient 1 minut d'avantatge sobre la parella formada per Kilian Jornet i Alexis Sevenek. En dones, la parella franco-sueca Laetitia Roux i Emily Frosberg van realitzar la carrera perfecta i paraven el crono en 3 hores i 20 minuts per davant de les suïsses Severin Pont i Jennifer Fietcher, que entraven gairebé a 8 minuts de les vencedores. Repetien la 5a posició del dia anterior Marta Riba i Valentín Fabre, que entraven 22 minuts i 48 segons de les guanyadores. 23 quilòmetres de distància i 2.489 metres de desnivell és el que van afrontar els esquiadors divendres en la tercera etapa de la Pierramenta 2017, després de portar acumulats 5.000 metres de desnivell a les cames. L'escalfament va ser dur amb una llarga pujada de prop més d'una hora i 1.332 metres de desnivell positiu per accedir al pas de Dark, i on es van necessitar sobre unes 138 conversions. Els italians Matteo Eidagin i Damiano Lenzi van volar sobre l'escenari i paraven el crono en 2 hores 36 minuts i 40 segons, traient 4 minuts i 45 segons d'avantatge sobre la segona parella formada pel francès Valentín Fabre i l'italià Filippo Barujuol. La parella formada pel català Kilian Jornet i el francès Alexis Sevenek entraven en 4a posició i els germans Cardona aconseguien fer-se amb el top 5 de la prova. En categoria femenina, la parella Laetitia Roux i Emily Frosberg també va volar sobre aquesta tercera etapa parant el crono amb un temps de 3 hores 20 minuts 25 segons per davant de les suïsses Severin Pont i Jennifer Fietcher, que entraven a 8 minuts més tard de les vencedores. Per la seva banda, Marta Riba i Valentín Fabre paraven el crono en 3 hores i 45 minuts, aconseguint la 7a posició. Dissabte, i després de 3 etapes llargues i difícils, arribava el darrer dia de competició i la tradicional etapa del Gran Mont, sota un sol brillant i en un ambient festiu, com ja és habitual en aquesta competició de la Pierramenta, on més de 4.000 aficionats van pujar fins al cim per animar els corredors. Els participants van tenir d'encarar 2.643 metres de desnivell d'aquesta prova de 20 quilòmetres en una primera pujada de gairebé una hora amb 1.150 metres de desnivell positiu i 2 passis pel coll de la Fort Class. A continuació, pujada a la part més alta de la cursa, 2.578 metres per encadenar un llarg descens de 1.090 metres de desnivell negatiu fins l'arribada. Les parelles italianes Matteo Eidagin, Damiano Lenzi i Nadir Maguet i Michel Boscacci van guanyar aquesta 4a etapa passant la línia de meta junts. El català Kilian Jornet i el francès Alexis Sevenek finalitzaven aquesta etapa en tercera posició. A la general, Eidagin i Lenzi van guanyar la seva 4a Pierramenta per davant de Jornet i Sevenek, que es penjaven la plata, finalitzaven en la segona posició 13 minuts per sota de la parella vencedora. Maguet i Boscacci ocupaven la tercera plaça. Top 10 pels germans Cardona, que aconseguien fer-se amb la 7a posició de la general.
En dones, el podi de l'etapa i la classificació general es va mantenir sense canvis. Victòria absoluta per la parella franco-sueca Laetitia Roux i Emily Frosberg, amb 18 minuts d'avantatge sobre les suïsses Severin Pont i Jennifer Fietcher, que assignaven una segona posició. La tercera plaça va ser de nou per la parella francesa Axel Mollaret i Lorna Bonnell, que es penjaven el bronze. La parella franco-catalana Valentín Fabre i Marta Riba finalitzaven en la sisena posició 23 minuts de les vencedores, signant el top 5 a la classificació general. Renyida actuació entre els riders participants a la tercera prova del Freeride World Tour, disputada la setmana passada a Fieberbrunn, Àustria. Tots tenien el mateix objectiu, classificar-se per anar a Alaska. Després de diversos dies de fortes nevades a l'estació d'esquí del Tirol austríac, el cel finalment es va aclarir per permetre la disputa de la tercera competició del calendari del fora pista mundial per excel·lència, el Freeride World Tour. Molta pressió entre els riders participants, perquè després d'aquesta prova de Fieberbrunn, només els 12 millors en categoria masculina, les 6 millors dones en esquí i els 6 millors surfistes i les 4 millors en categoria femenina passarien a l'anomenada Parada del Somni a Haine, Alaska, i obtindrien també el passe a la gran final de Verbier. El lloc de la disputa de la prova de Fieberbrunn és la coneguda cara Wilson Lauder, una muntanya de 2.118 metres i una de les joies de freeride austríac. Condicions desafiants i una sèrie d'espectaculars accidents van marcar l'inici de la competició de Fieberbrunn. No obstant això, el suec Christopher Tordel va aconseguir la millor línia de la jornada en categoria esquí masculina, realitzant una baixada molt fluida i tècnica i planxant un gran salt a la part alta del traçat, aconseguint la millor puntuació dels jutges i guanyant la primera plaça. El suec, que va aconseguir la segona posició a la prova de Vainord Arcalís a Andorra, encapçala la primera posició de la general i l'adjudicació directa a Haines. Les dones austríaques van governar el dia jugant en terreny propi, amb un impressionant estil d'esquí. Lorraine Hubert va continuar la seva ratxa dominant, aconseguint la seva segona victòria de la temporada i líder indiscutible de la general. Va entrar a la cara amb molta confiança, línia tècnica fluida i realitzant un gran double air a la part alta del traçat i una bona recepció en un salt a la part final que li donaven aquesta primera plaça del podi. El nord-americà Sami Luebke segueix sent l'home a batre aquesta temporada. La seva gran línia combinada amb un frontside i backside 360 a la perfecció li donaven la victòria en aquesta prova d'Àustria. El seu primer lloc a Fieberbrunn en combinació amb un segon a Chamonix i un primer lloc a Andorra li dona un avantatge a la general que el deixa intocable de cara a revalidar el títol de campió del món. En categoria femenina, l'excorredora de Copa del Món de slopestyle, la rider francesa Marion Herty, va mostrar que s'ha adaptat molt bé al món del freeride, aconseguint la seva segona victòria de la temporada i la primera plaça de la general, realitzant una línia molt fluida i demostrant una molt bona tècnica en la seva baixada, aconseguint la màxima puntuació per part dels jutges. La propera parada del Freeride World Tour serà el 18 de març a la meca del freeride, Haines, Alaska. Amics, hem arribat al final d'aquesta 15a edició de la temporada de Central de Neu. Recordeu que podeu seguir connectats amb l'actualitat blanca a través de les nostres xarxes socials i també a través de la web del programa, centraldeneu.com. Fins la setmana vinent. Bona setmana i bona esquiada. Me la quedo. Andorra és una altra història. Visita andorra.com. Andorra,
Patrocina Central de Neu.